Però, escolteu, si no podem substituir la repressió, justificada o no, ara no m'hi fico, dic repressió simplement quan algú diu, escolti, vostè no passi per aquí. Si no arribem a substituir això per simplement l'educació, bueno, simplement, ja ho he dit jo també, per la complexitat de l'educació, jo crec que no queda més que l'altre. O sigui que l'educació és l'única... Ara, què vol dir educació? Hòstia, vol dir moltes coses, eh? Vol dir moltes coses, i la poesia no és una qualsevol d'elles, eh? Però... això és l'únic que en aquests moments a mi em preocupa. Perquè, clar, vivim en un país que vosaltres sou molt joves, però els vells i que vam néixer durant la guerra, aquest país ens fa por encara, eh? Cuidado, eh? I el sentiment de por hi és, eh? Home, jo tot el que sigui diàleg, si he pogut col·laborar, prefereixo haver col·laborat amb un diàleg que no amb una ganivetada, evidentment, en totes les direccions. Però clar, jo tinc la sensació que no és la meva competència ni ofici. El que passa és que tots podem repercutir, sense donar-nos compte, podem repercutir en altres qüestions. Però clar, no ha estat mai ni els meus interessos ni la meva capacitat resoldre res en aquests temes, no? El qual no vol dir que jo sigui indiferent i no pensi com a persona. O sigui, jo a l'hora de votar tampoc no voto tots, voto amb uns només.